Hola a tots i totes. Passem a veure certs conceptes que podem derivar de les estructures de Lewis, com són els conceptes d'acidesa i basicitat. Entenem que un àcid de Lewis és una espècie que és acceptora d'electrons. Per exemple, en aquest cas, en aquest dibuix, nosaltres tenim un compost de bor que només té 3 enllaços al seu voltant. Això vol dir que només li consten 2, 4 i 6. Per tant, li falten 2 electrons per complir la regla de l'octet. Un àcid de Lewis és una espècie que pot acceptar electrons, i el bor, en aquesta situació, pot, per exemple, acceptar 2 electrons d'un anió fluorur per tal de formar un quart enllaç que li atorga la quantitat de 8 electrons al seu voltant i, per tant, satisfà d'alguna manera a l'octet. Per altra banda, s'entén que una base de Lewis és qualsevol substància que tingui un parell no compartit. Ja veurem després que en el cas de certs compostos orgànics també poden actuar com a base de Lewis compostos que tinguin dobles o triples enllaços, però de moment ens quedarem que són bases de Lewis espècies que tinguin parells no compartits d'electrons. Per tant, en aquest cas, el fluorur ho és. Veiem un altre exemple de reacció àcid-base utilitzant el concepte d'acidesa-basicitat de Lewis. En aquest cas tenim una base de Lewis que és l'anió hidròxid. I tenim una substància que en aquest cas és el diòxid de carboni, el qual considerarem que és un àcid de Lewis degut a que, en aquest cas, els dobles enllaços oxigen-carboni el que fan és atreure els electrons cap als extrems més electronegatius, de tal manera que generen una càrrega formal positiva sobre l'àtom de carboni. En aquesta situació, aquest compost, el carboni, dintre de la molècula de diòxid de carboni, actua com a àcid de Lewis. I per tant pot acceptar, com veiem, un dels parells electrònics de l'anió hidròxid per formar un enllaç carboni-oxigen. És clar que en el cas de l'esquerra, quan nosaltres fem l'atac nucleòfil de l'ion hidròxid sobre el diòxid de carboni, formaríem 5 enllaços, i això, no està permès per elements del segon període. Per tant, un dels 2 dobles enllaços ha d'eliminar-se, traslladant-se cap a la perifèria, en aquest cas un oxigen, i formar, com veieu vosaltres, un oxigen carregat negativament. Per tant, en aquesta reacció hi han passat diverses coses. S'ha format un nou enllaç entre l'oxigen de l'ió hidròxid i el diòxid de carboni i s'ha generat, com veieu vosaltres, una càrrega negativa sobre un dels 2 àtoms d'oxigen del diòxid de carboni original. Aquest anió és l'anió anomenat bicarbonat. La reacció en aquest cas la podríem escriure amb 2 reactius com NaOH més CO2 per donar NaHCO3, bicarbonat de sodi. Altres aspectes a considerar és que no necessàriament han de transferir-se càrregues completes, com en el cas del fluorur o com en el cas de l'hidròxid. Substàncies neutres, però que continguin també parells no compartits, com per exemple en aquest cas la molècula del dietilèter, també pot actuar com una base de Lewis. Per exemple, enfront, com ha passat abans, del trifluorur de bor. En aquest cas, totes dues molècules no tenen càrregues, i la nova molècula que es forma per atac nucleòfil entre el dietilèter i el trifluorur de bor és una molècula sense càrrega. Però fixeu-vos que malgrat que en aquest cas fer un enllaç a l'oxigen cap al bor genera una càrrega positiva sobre l'oxigen, els àtoms de fluor són prou electronegatius
com per d'alguna manera desplaçar la càrrega negativa sobre el bor cap a ells. En un mapa de potencial electrostàtic això es veu perfectament. La molècula original de trifluor de bor, com podem observar, té un centre carregat positivament, de color blau segons el codi que nosaltres ja sabem, que utilitza els diagrames de potencial electrostàtic. Mentre que la molècula de dietilèter, l'oxigen, com podem observar, té els dos parells no compartits i aquesta zona d'aquí és de color vermell, o sigui, té una gran densitat electrònica. Per tant, aquesta s'orienta cap a la direcció del centre positiu i desplaça, com hem vist en el cas anterior, el parell no compartit cap al bord per formar un enllaç. Aquest enllaç que apareix aquí. En aquesta formació del nou enllaç veieu vosaltres que, mentre que en el compost original, el trifluor de bor, aquesta zona d'aquí té color verd, o sigui, no és gaire negativa, en el cas del adducte que s'ha format amb el dietilèter, sí que els extrems on estan els fluorurs tenen gran densitat de càrrega negativa. A sota tenim una típica reacció que podem trobar en química orgànica. En aquest tipus de reacció esdevé una reacció àcid-base de Lewis en el qual la base de Lewis és l'ió hidròxid i l'àcid de Lewis és el carboni enllaçat al clorur, ja que el clorur és més electronegatiu que no el carboni. Bé, en química orgànica es sol utilitzar en reaccions tipus àcid de Lewis, base de Lewis, altre tipus de nomenclatura, que es poden utilitzar indistintament. La base de Lewis, en aquest cas, se li anomena nucleòfil, que vol dir, en grec, amant dels nuclis. Mentre que l'espècie que accepta electrons, o sigui, l'àcid de Lewis, se l'anomena electròfil. Com us podeu imaginar, tots els àcids de Lewis són espècies químiques electròfiles i totes les bases de Lewis són espècies químiques nucleòfiles. En aquest cas, fixeu-vos vosaltres que s'ha format un enllaç entre l'oxigen i el carboni i, per tant, evidentment, que el carboni no té tendència a formar 5 enllaços en cap cas perquè no és possible, fixeu-vos que es desprèn el clor formant un anió clorur. Bé, diríem que en aquest cas ha succeït un atac nucleòfil de l'ió hidròxid sobre un centre electròfil que és el clor de metil per donar metanol més l'anió clorur. En l'esquema superior observem un atac similar al que hem vist en el cas anterior. En aquest cas, el nucleòfil és l'aigua i l'electròfil és l'hidrogen enllaçat al clorur. L'atac nucleòfil d'un parell electrònic sobre el protó del clorur d'hidrogen dona lloc a la formació de l'ió hidroni, com observem aquí, i la base conjugada clorur. La reacció, en aquest cas, encara que és d'equilibri, està desplaçada cap a la dreta, perquè ja sabeu vosaltres que el clorur d'hidrogen és un àcid fort. Per tant, també podem, treure la conclusió de que, tenint en compte que l'aigua és un nucleòfil, o base de Lewis també, perquè té parells no compartits, quan es compara amb l'anió clorur, resulta ser un molt millor base de Lewis o nucleòfil que no el clorur, ja que la reacció contrària no té lloc. O sigui, la reacció del clorur per arrencar un protó i donar aigua més clorur d'hidrogen. Fixeu-vos en l'esquema inferior en el que es representen el diagrama de potencial electrostàtic de les espècies que intervenen en la reacció superior. Fixeu-vos que, en el cas de l'aigua, la distribució és una distribució simètrica al llarg d'aquesta línia, o sigui, la part superior i la part inferior
sobre aquesta línia són idèntiques, mentre que sobre una línia traçada verticalment veiem que hi ha un extrem positiu i un extrem negatiu. En el cas del clorur d'hidrogen, igualment hi ha un extrem positiu i un extrem negatiu al llarg de la línia que uneix l'hidrogen i el clor. En els productes obtinguts, a l'ió hidroni, fixeu-vos que hi ha una simetria esfèrica, o sigui, tots els punts externs de la molècula tenen la mateixa càrrega, tant en el cas de l'ió hidroni com el anió clorur, que té, com veieu vosaltres, un aspecte claríssim d'una esfera carregada senzillament negativament. Tots aquests conceptes d'àcid base de Lewis i de nucleofilitat i electrofilitat tenen a veure, en molts casos, com veurem més endavant, amb l'acidesa presa des del punt de vista clàssic que ho coneixeu vosaltres. O sigui, recordeu vosaltres que un àcid de Bronsted, la definició que heu vist al batxillerat, és qualsevol substància que és capaç de donar un protó. I una base de Bronsted és qualsevol substància que té la capacitat d'acceptar protons. Per tant, una base convenient sempre són aquelles bases que tenen parells no compartits, perquè aquest parell no compartit et pots enllaçar amb un protó per formar un àcid conjugat. Per tant, les bases ho tenim clar, que són substàncies que contenen parells no compartits. Es poden estimar de moltes maneres les acideses de diverses substàncies. Per les més senzilles, que serien, per exemple, tots els derivats d'hidrogen d'elements del primer període, tal com ho teniu en aquesta taula que apareix aquí, es pot definir que l'acidesa augmenta amb la electronegativitat de l'àtom enllaçat a l'hidrogen. Quan més electronegatiu, més àcid és. Per tant, d'aquestes substàncies d'aquí, el fluorur d'hidrogen és el més àcid, mentre que el metà és l'espècie menys àcida, la que serà capaç de donar amb menys probabilitat hidrògens. Quan comparem substàncies senzilles, o sigui, halurs d'hidrogen, etc., amb si mateixos per veure qui és el més àcid, l'acidesa és un factor que es pot veure que és periòdic dintre del mateix grup. En augmentar la mida de l'àtom enllaçat amb l'hidrogen, augmenta la seva acidesa. Per tant, per exemple, en els halurs d'hidrogen, el més àcid és el iodur d'hidrogen i el menys àcid és el fluorur d'hidrogen. Això té a veure amb la força amb la qual s'enllacen els corresponents àtoms halogen i hidrogen. Quan més gran és un àtom, per exemple el iode, més difós és el núvol electrònic en el qual està l'últim electró de valència i més feblement s'enllaça amb l'electró de l'hidrogen corresponent. Per tant, siguem més feble aquest enllaç, més fàcilment és arrencar-ho. I per tant, això indica que és més àcid. Per exemple, si comparéssim, per exemple, el metà i el silà, o sigui, l'element que està sota del carboni és el silici, es podríem considerar que és més àcid el silici, perquè és més gran que el carboni, que no el corresponent metà. Bé, un altre aspecte que modifica l'acidesa d'un compost té a veure amb el tipus d'enllaços que considerem al voltant d'aquell àtom que està enllaçat amb l'hidrogen. Nosaltres tenim un enllaç, per exemple, carboni-hidrogen. Podríem nosaltres, d'alguna manera, utilitzar una base, que representem amb la lletra B i un parell d'electrons, la qual és capaç d'arrencar aquest hidrogen per donar el corresponent carboni, amb els dos electrons que abans s'utilitzava per enllaçar-se amb l'hidrogen, i per tant és un carboni negatiu, més la base protonada. D'acord? Aquest és l'efecte que fa una base quan arrenca un protó. Per exemple, B podria ser OH negatiu. Per tant, en aquest cas, si fos OH negatiu, BH seria a l'aigua. Ara bé, el carboni no està solitari. El carboni té
altres àtoms que poden estar enllaçats amb ell fins al número de 4, perquè el carboni té 4 valències. Aquests grups modifiquen d'alguna manera la densitat electrònica del carboni i, per tant, poden o no estabilitzar la formació d'aquest corresponent anió. Anem a veure com ho fan. En aquest sentit, per exemple, si nosaltres tenim sobre el carboni àtoms, com per exemple clors, l'efecte d'aquests àtoms és, com ja sabem nosaltres, d'atreure els electrons del carboni, ja que el clor és més electronegatiu que el propi carboni. Llavors, què passa si nosaltres arrenquem un protó? Els dos electrons que nosaltres hem arrencats es quedaran a la vora del nostre àtom de carboni. Aquests electrons, amb la seva càrrega negativa, s'estabilitzaran tant més quan més electronegatius siguin els àtoms que estan en el clor, ja que, d'alguna manera, podran desplaçar-se cap a cadascun dels 3 clors, difuminant-se aquesta càrrega negativa entre tots 3 àtoms. Per tant, en aquest sentit, l'anió més estable, després d'haver desprotonat, indicarà que l'àcid del qual prové és més àcid. Per tant, quin és l'àcid més fort? Aquell àtom de carboni enllaçat a 3 clors. En segon lloc, amb només 2 clors. Seguint del que només té un clor i finalment el metà. O sigui, el metà és l'espècie menys àcida. El triclorometà, l'espècie, o clorofon, que també es diu l'espècie més àcida. I fixeu-vos que ho veiem en base a la base que nosaltres obtenim després d'haver desprotonat. Quan més estable sigui aquesta base, més àcid és l'àcid conjugat del qual prové aquesta base. Altre aspecte que podem observar en base a què és més àcida, sobretot en química orgànica, és l'aparició de ressonància. Com sabem, quan dibuixem les estructures de Lewis, nosaltres podem dibuixar més d'una estructura corresponent a la distribució electrònica dels parells d'enllaç i no compartits sobre els àtoms corresponents. Comparem dues reaccions químiques. En el primer cas, per exemple, nosaltres veiem que tenim el metanol, el qual pot reaccionar amb l'aigua per donar el metòxid, que és la seva base conjugada del metanol, i l'ió hidroni. Què podem esperar d'aquesta reacció? En primer lloc, el que veiem és que, en el cas de la base conjugada que obtenim, l'ió metòxid, només ho podem dibuixar d'una sola manera. No podem dibuixar cap estructura ressonant estable. O sigui, si nosaltres traslladem aquest parell electrònic per formar un doble enllaç sobre el carboni i oxigen, evidentment aquest carboni tindria 10 electrons al seu voltant i per tant no seria concebible, perquè violaria la regla de l'octet. Per tant, no podem esperar que aquesta reacció tingui lloc en gran mesura. Estarà en equilibri, haurà una certa quantitat d'ions metòxid, però no gran quantitat, ja que només podem escriure un sol dibuix, una estructura ressonant per la base conjugada. Què passa, per exemple, en el cas de l'àcid acètic? Quan nosaltres, com veieu aquí, utilitzem com a base a l'aigua i arrenquem un protó, es forma l'ió hidroni, mentre que el corresponent anió que es forma, com veiem, el podem dibuixar de dues maneres. Dues estructures ressonants, una amb el doble enllaç en aquesta posició i una altra amb el doble enllaç en aquesta posició. O sigui que la càrrega negativa que generem després d'haver desprotonat el nostre àcid acètic, que és aquesta substància que tenim aquí, es veu deslocalitzat entre dos oxígens fortament electronegatius. Per tant, si comparem les dues reaccions, la primera, la del metanol i de l'àcid acètic, podem esperar, en principi, segons el que acabem de veure,
que sigui més àcid a l'àcid acètic que no el metanol, i això ens consta experimentalment aquest tipus d'efecte. Fixeu-vos que tots dos substàncies tenen el mateix tipus d'enllaç i hem protones el mateix tipus d'enllaç, un oxigen i un hidrogen. En el primer cas ens quedem amb una base conjugada que només podem dibuixar d'una manera, mentre que en el segon cas ho podem dibuixar de dues maneres. La conclusió és que en aquest cas l'àcid acètic és més àcid que el metanol, i així és experimentalment. Un últim factor que afecta a l'acidesa té a veure sobretot amb els àtoms de carboni. En el pròxim tema parlarem del concepte d'hibridació per poder explicar d'alguna manera quin és el paper dels orbitals atòmics a l'hora d'explicar la geometria de les molècules en 3 dimensions. Això és un concepte que vosaltres vareu veure, el d'hibridació al batxillerat, i té a veure amb les combinacions dels corresponents orbitals S i P per formar nous conjunts d'orbitals anomenats híbrids. Bé, en qualsevol cas, el que heu de veure és que quan veiem àtoms de carboni en 4 enllaços al seu voltant, 4 parells electrònics al seu voltant, com en aquest cas, un parell no compartit, l'anió, i després 3 enllaços, un amb el carboni i 2 amb l'hidrogen, la forma d'explicar aquest tipus de geometria correspon a haver combinat 3 orbitals P i un S. Pels compostos amb doble enllaç carboni-carboni veurem que venen de la combinació de 2 orbitals P i un orbital S. Mentre que en el cas dels compostos anomenats acetilens, per a poder explicar la seva geometria hem de suposar que únicament s'han combinat un orbital S i un P. Si sumem tots els orbitals S i P, veiem que en el primer hi ha 4. En el segon cas hi ha 3 orbitals en total, un S i 2 P, i en l'últim cas 2. Quin és el percentatge, o tant per cent en aquest cas, de caràcter S? Fixeu-vos que en el primer cas només tenim un orbital S entre 4 orbitals en total. En el segon, un orbital S entre 3 orbitals en total, i en el tercer cas, un entre 2. Dels 2 orbitals, un és un S. O sigui que en el primer cas, el caràcter S és del 25%, en el segon cas del 33%, i en l'últim cas del 50%. S'observa experimentalment que en augmentar el caràcter S augmenta l'acidesa dels corresponents carbonis. Per tant, els més àcids són els acetilens. Els menys àcids, els dobles enllaços, i per últim, els hidrocarburs saturats són els últims en acidesa. Fem-nos una sèrie de preguntes utilitzant els conceptes que hem vist en la transparència anterior. Per exemple, tenint en compte única i exclusivament l'increment d'electronegativitat de l'àtom enllaçat a l'hidrogen, quin d'aquestes reaccions transcorrirà cap a la dreta i quina transcorrirà cap a l'esquerra? O sigui, en quin cas estarà desplaçat a l'equilibri cap a la dreta o estarà desplaçat a l'equilibri cap a l'esquerra? Per cadascuna de les reaccions pintarem de color vermell l'espècie àcida amb l'àtom més electronegatiu, en aquest cas, per exemple, en el primer cas és el fluor d'hidrogen, i pintarem de blau l'espècie amb l'àtom menys electronegatiu. En aquest cas és l'aigua. Les dues espècies són les dues espècies àcides, aigua i fluorur d'hidrogen. Bé, l'equilibri es desplaçarà sempre cap a l'extrem de la reacció que tingui l'àcid més feble. Per tant, en aquest cas, en el primer cas, l'equilibri es desplaçarà cap a l'esquerra, perquè el fluor d'hidrogen és més àcid que l'aigua. Per tant, el fluor d'hidrogen, tal com veiem en aquesta reacció, reaccionarà amb l'ió hidròxid per donar aigua i l'anió fluorur. En el segon cas, totes dues espècies que apareixen a l'esquerra i a la dreta són les mateixes, aigua i aigua. Per tant, en aquest cas, la reacció és purament d'equilibri. Si nosaltres dissolem hidròxids en aigua,
aquests poden reaccionar amb alguna molècula d'aigua per donar, com veiem aquí, una nova molècula d'aigua i un altre ió hidròxid, provenint de la molècula de l'aigua a la reacció. Però, a la vegada, aquest hidròxid que es forma pot reaccionar amb aquesta i donar una altra vegada un ió hidròxid. Per tant la reacció directa com la inversa tenen tanta probabilitat de fer-se que la reacció aquesta està en equilibri. O sigui, aquestes dues fletxes que apareixen ja indiquen clarament el que passa, que estan en equilibri. En el cas de la tercera reacció, tornem a pintar quina és l'espècie química més àcida. En aquest cas, l'espècie a l'aigua és la més àcida, per tant la pintem de vermell. I el nitrogen, que és menys electronegatiu que l'aigua, és l'espècie àcida menys àcida. Com hem dit abans, la reacció es desplaça sempre cap a l'extrem en el qual hi ha l'àcid més feble. D'acord? En aquest cas es desplaça cap a la formació de l'amoníac. O sigui, l'ió, aquest d'aquí que apareix NH2 negatiu, és l'anió amidur. I això és l'amoníac. A l'últim cas de tot, tornem a pintar extrem negatiu. Quin és l'àcid més fort? L'aigua, ja que l'oxigen és més electronegatiu, en aquest cas que l'àtom de carboni. Per tant, una altra vegada en aquest cas, la reacció es desplaça cap a la dreta, ja que l'aigua és més àcida que el metà. Degut, en aquest cas, a l'increment d'electronegativitat de l'àtom considerat. L'oxigen és més electronegatiu que el carboni. Com hem vist abans, l'increment de radi, quan baixem dintre d'un grup, per exemple pels àtoms dels halògens, augmenta la seva acidesa. D'acord? Per una part, els enllaços hidrogen amb l'àtom cada vegada més gran són més febles i, per tant, són més àcids. Una altra manera de veure-ho és com es distribueixen les càrregues negatives sobre el corresponent anió format. L'anió iodur és bastant més gran que l'anió fluorur. Recordeu vosaltres que els anions sempre són més grans que l'àtom del qual provenen, però en tot cas, totes aquestes espècies químiques estan carregades negativament. I sense cap dubte, l'anió iodur és més gran que l'anió fluorur. Hem de veure que quan la càrrega, en tots casos tenen càrrega negativa, es deslocalitza al llarg d'una esfera més gran, més estable és aquesta càrrega. Està menys concentrada i, més difosa en un espai més gran. Recordeu que els electrons, una altra vegada més, no donen voltes al voltant del nucli, sinó que podem entendre que són com ones que estan distribuïdes al llarg d'una superfície determinada. Per tant, en el cas del iodur, aquesta disposició dels electrons en una superfície més gran és més estable que no la del fluorur. Estan concentrades en una zona molt més petita. Bé, el cas dels substituents més electronegatius sobre un àtom de carboni venen representades en aquest tipus de reacció. Tal com us he explicat abans, en aquest cas, l'àcid més fort és el que correspon a aquell carboni que té més substituents electronegatius, mentre que l'àcid més feble és aquell que no els té, que en aquest cas és el metà. D'acord? I fixeu-vos que en aquest cas ho hem explicat el concepte d'acidesa en base a l'estabilitat de la corresponent base conjugada. Si la base conjugada es veu estabilitzada la seva càrrega negativa per una deslocalització d'aquesta a través d'un gran espai, fixeu-vos que la càrrega negativa es deslocalitza entre 3 àtoms de clor, aquesta base conjugada és molt estable. És un concepte similar al que hem vist abans a l'hora d'explicar per què era més àcid el iodur d'hidrogen respecte al fluor d'hidrogen. Bàsicament, si l'anió format es veu deslocalitzat en una superfície gran,
en definitiva, aquest anió és més estable que no un en el qual la càrrega negativa està concentrada en un punt determinat de l'espai de la molècula. L'últim aspecte que hem vist és l'aspecte de la ressonància. La ressonància senzillament ens explica que si nosaltres podem d'alguna manera deslocalitzar les càrregues positives obtingudes després de desprotonar una altra vegada més entre una gran quantitat d'àtoms, implica que aquesta base obtinguda és molt estable. I per aquest motiu, l'àcid del qual prové és molt àcid. Bé, l'aspecte dels orbitals i la hibridació ho comentarem quan estudiem en el tema següent, la hibridació. Llavors entendreu quin és aquest concepte que hi ha darrere de la quantitat o el tant per cent de caràcter S o P dels orbitals híbrids, que formen part d'un enllaç. Bé, numèricament parlant, és possible, jo faig aquí un recordatori, calcular com de bo és un àcid. En aquest cas, el que necessitem és determinar, una vegada hem dissolt un àcid, per exemple, en un dissolvent, que pot ser aigua o qualsevol altre, les concentracions de les espècies que s'obtenen una vegada s'ha arribat a l'equilibri. Per exemple, quan nosaltres dissolem iodur d'hidrogen en aigua, s'obtenen les espècies protó, en forma diohidroni, i el iodur. I queda una certa proporció de iodur d'hidrogen sense reaccionar. En determinar experimentalment les concentracions i fer el quocient entre el producte, com veieu vosaltres aquí, dels productes dividit per la concentració dels reactius, que en aquest cas només és un, que és el iodur d'hidrogen, resulta que dona un quocient de 1 per 10 elevat a la 10, que és un número, com veieu vosaltres, molt més gran d'1 milió. O sigui que la concentració del iodur i hidrogen és 10 a la 10 vegades més gran que no la concentració del iodur d'hidrogen. Amb aquests números ens queda clar que el iodur d'hidrogen és un àcid molt fort. Ara bé, quan dissolem metanol en aigua, s'obté l'iohidroni i el metòxid, determinant experimentalment les concentracions dels corresponents productes, protó i metòxid, fent el producte i dividint-lo per la concentració del metanol present en aquesta dissolució, fixeu-vos que és el cas contrari. O sigui, la concentració del producte de les concentracions de metòxid i protó, com veieu vosaltres, és ridícula, 10 a la menys 16. O sigui que, en aquest cas, l'espècie majoritària és el metanol. I ja fixem-nos en el darrer cas. Quan determinem experimentalment l'acidesa del metà, ens donem compte que aquesta és de l'ordre, com veieu vosaltres, de 10 a la menys 50, la corresponent constant d'equilibri, o sigui, miserable. Per tant, considerem que és un àcid extremadament feble. El fet és que treballar amb exponents a vegades es fa una mica farragós i és més còmode treballar amb els corresponents logaritmes. En aquest cas, recordeu que el logaritme és l'exponent que elevat a la base ens dona el corresponent número. Llavors, en aquest cas, fixeu-vos vosaltres que es pren com a valor de la mesura de l'acidesa a l'anomenat pK. El pK és senzillament agafar el logaritme i canviar-ho de signe. Per exemple, per iodur d'hidrogen, que era 10 elevat a la 10, el corresponent pK és de menys 10. Mentre que en el cas del metà, el corresponent pK és igual a 50. O sigui que a mesura que augmenta el pK, la substància és menys àcida. En disminuir és més àcida. I si és negativa, molt millor. Encara més àcida. Per tant, recordeu vosaltres que no depèn del valor absolut, sinó del signe i el valor del corresponent pK. En aquesta taula teniu, en ordre decreixent d'acidesa, els pKs de diverses substàncies, majoritàriament orgàniques.
en aquesta posició tenim l'acidesa de l'aigua. Per tant, com podem veure, a l'aigua gairebé és més àcida, el ió hidrònic, que la resta d'àcids que provenen, no és aquest. A l'aigua, perdoneu, aquest punt aquí, que té un pK de 16, és, fixeu-vos, més àcida que la major part de grups funcionals orgànics, com els quols, cetones, nitrils, èsters, acetilens, etc. I per tant, la base conjugada del corresponent hidròxid és incapaç d'arrencar un protó d'aquests àcids que estiguin per sobre d'ell. D'acord? Substàncies més àcides que l'aigua, fixeu-vos vosaltres que són aquestes espècies químiques com el malonat, alguns tiols, l'amoni quaternari i amonis, per exemple, en aquest cas sals d'amoni, àcids carboxílics, el fluorhidrogen, que ja hem vist que és un àcid fort, per, finalment, un dels àcids més forts és el iodur d'hidrogen. D'acord? Bé. Quins paràmetres hem d'observar a l'hora de determinar si una reacció té lloc? Paràmetres referits a una reacció àcid-base. En aquest cas, fixeu-vos vosaltres que tenim un àcid que és el metà, que ja sabem que és molt feble, pK igual a 50. Què passa si el fem reaccionar amb el hidròxid? Les espècies químiques que s'haurien d'obtenir de la reacció simple de l'hidròxid amb el metà són el metanur i l'aigua. D'acord? Bé, com abans, ja sabem que aquesta reacció no tindrà lloc, ja que, en tot cas, l'àcid més fort és l'aigua, perquè l'oxigen és més electronegatiu que no el carboni, tal com ho tenim pintat aquí. Per tant, no serà capaç, en principi, d'arrencar aquest protó. I recordeu vosaltres abans que, en tot cas, sempre la reacció es desplaça a la direcció en la qual hi ha l'àcid o base més feble. Ja que arribem a comparar àcids i bases, com varien corresponentment àcids i bases? Si en aquesta taula observem, l'ordre cap a baix és d'augmentar l'acidesa. Fixeu-vos que disminueix el número corresponent, fins i tot a baix tenim un número negatiu, que és el del clorhidrogen, que té un pK de menys 8. La base conjugada, per exemple en aquest cas clorur, o en el dalt de tot el metanur, la basicitat augmenta en direcció contrària. D'acord? El que podem dir és que qualsevol base d'un àcid més feble que un determinat, per exemple en aquest cas el metanur, correspon a la base conjugada del metà. En aquest cas, el metanur, com a base conjugada d'un àcid molt feble, correspon a una base molt forta. I serà capaç de desprotonar qualsevol àcid que tingui un pK més petit que ell. Per exemple, en aquest cas, el metanur pot desprotonar a l'amoníac per donar a l'amidur, pot desprotonar acetilens per donar acetilurs, pot desprotonar l'aigua clarament per donar l'ió hidròxid, pot desprotonar els clorurs d'amoni per donar amoníac, pot desprotonar, com veieu vosaltres, un protó d'un àcid orgànic per donar corresponent acetat en aquest cas, i pot desprotonar fins i tot el clorhidrogen per donar el clorur. Repeteixo, qualsevol base conjugada d'un àcid feble que tingui un pK més gran que un altre és capaç de desprotonar aquest segon àcid. Per exemple, el segon cas.
tenim a l'acetilè. Podem desprotonar-lo, per exemple, amb l'amidur. Anem a veure. L'amidur està col·locat com a base conjugada de l'ioamina, que té un pK de 35. És més gran el pK de l'amoníac que el pK de l'acetilè? Sí, que és només 25. Per tant, l'amidur podrà desprotonar sense cap problema a l'acetilè per donar què? Doncs en aquest cas, el corresponent acetilur més l'àcid conjugat de l'amidur, que és l'amoníac. La darrera reacció és la reacció del clorur d'hidrogen més l'amoníac. Bueno, anem a buscar l'amoníac, a veure quina base conjugada, de quin àcid és base conjugada. L'amoníac és la base conjugada, en aquest cas, del catió amoni, en forma de clorur d'amoni. Està per sobre del clorur d'hidrogen? Doncs sí. Per tant, la reacció tindrà lloc i es desplaçarà cap a la dreta, en formar-se el corresponent clorur d'amoni. Bé, veiem aquesta reacció. El clorur d'hidrogen, quan reacciona amb l'hidròxid de sodi, dona aigua més clorur de sodi, la sal iònica dissolta. El pK de l'àcid clorhídric és de -8, mentre que el pK de l'àcid feble, que en aquest cas és l'aigua, és de, com veieu vosaltres, positiu 15,7. La diferència és de 24 unitats de pK. Per tant, en aquest cas, com ja sabem, la reacció es desplaça cap a la dreta en formar-se a l'àcid més feble, està afavorida per un factor de 10 a la 24. O sigui, que és poc probable que la reacció sigui reversible. O sigui que podríem considerar que és aquesta reacció essencialment irreversible. Tot el clorur d'hidrogen reaccionarà amb tot l'hidròxid sòdic si està en manera estequiomètrica per donar aigua i clorur de sodi. En el cas, per exemple, de la reacció de l'anió hidròxid amb el metanol, per formar l'anió metòxid i aigua, fixeu-vos que la diferència entre els dos pKs, els de l'àcid feble, 15,2, i el de l'aigua, 15,7, la diferència és només de 0,5 unitats de pK. Per tant, hem de considerar que la concentració de tots dos reactius indica metòxid, hidròxid, dividit per el producte de les concentracions de l'hidròxid per al metanol, estan en equilibri. Essencialment hi ha, com veieu vosaltres, una reacció reversible. Tant serà possible la reacció de l'hidròxid amb el metanol com la reacció de l'aigua amb el metòxid per donar els respectius reactius i productes. Fixeu-vos que en aquest cas, si fem el càlcul de quina serà la concentració en l'equilibri de tots reactius, fixeu-vos que, tenint en compte aquest pK de menys 0,5, indica clarament que la constant d'equilibri és de 3,16. Això vol dir que la relació entre el producte de les concentracions del metòxid i l'ió hidròxid respecte al metanol i a l'aigua és aproximadament 3 vegades a 1. Un 75% de metòxid enfront d'un només un 25%, per dir-ho d'alguna manera, d'ió hidròxid. En definitiva, si la diferència de pKs entre l'àcid feble i l'àcid fort és més petit de 10, podem considerar que les reaccions químiques àcid-base són reversibles. Veiem un últim exemple, molt orgànic. Per exemple,
El metòxid és un anió que s'obté en el laboratori dissolent en metanol petites quantitats de sodi metàl·lic. Aquesta reacció dona hidrogen, és una reacció que s'ha de fer amb fred i molt de cura, no amb aigua, hidrogen, perquè es desprèn molta calor en aquesta reacció i l'hidrogen és inflamable, i es forma l'anió metòxid. Bé, aquest anió s'ha d'utilitzar en el moment que es prepara perquè reacciona molt fàcilment, com us podeu imaginar, amb aigua per donar metanol, i una vegada s'obté pot utilitzar-se, per exemple, per arrencar protons, per exemple, de compostos orgànics de tipus èster, tal com estan dibuixats aquí. En aquest cas, aquesta base de Lewis pot arrencar aquest protó generant el corresponent anió, aquest que veiem aquí, el qual pot ser utilitzat després per fabricar compostos amb enllaços carboni-carboni, amb una reacció anomenada reacció de Claisen, que no dibuixarem ara. Quins factors intervenen aquí que es permeten dir si aquesta reacció pot ser útil o no? En aquest cas, fixeu-vos que l'èster té un pK d'aproximadament 24, això no és un signe menys, recordeu, sinó que vol dir aproximadament, i el metanol, que és l'àcid fort, comparat amb l'èster, de 15,2. La diferència és de 9 unitats de pK, no és 10. Per tant, podem considerar que aquesta reacció és una reacció d'equilibri, gairebé desplaçada cap a l'esquerra, però podem considerar que totes dues espècies, tant en aquest cas l'èster original com l'anió de l'èster, estan presents en solució i poden participar en cert tipus de reaccions químiques.